Ja es poden sol·licitar les subvencions d'eficiència energètica i autoconsum que atorga l'Ajuntament del municipi. Ho poden demanar els veïns i veïnes empadronades a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, les comunitats, les empreses i els autònoms que tinguin establert el seu domicili fiscal al municipi i estiguin al corrent de les obligacions tributàries i fiscals amb el consistori. Amb aquests ajuts, l'Ajuntament pretén incentivar les inversions en estalvi i eficiència energètica i en energies renovables en l'àmbit domèstic i empresarial per protegir el medi ambient del municipi. Com a novetat, es subvenciona les inversions en generació d'energia elèctrica fotovoltaica per a l'autoconsum en habitatges unifamiliars, edificis d'habitatges i empreses. L'import de la subvenció és de fins al 30% de la despesa considerada com a subvencionable, amb una quantia màxima per sol·licitud de 2.500 euros per l'autoconsum individual i de 4.500 per l'autoconsum compartit en comunitats energètiques d'empreses o habitatges. Una altra de les novetats és l'ampliació del ventall de beneficiaris a les comunitats. D'altra banda, continuen sent subvencionables els sistemes de climatització, obtenció d'aigua calenta i les inversions en il·luminació amb tecnologia eficient. Per a aquestes despeses subvencionables, l'ajut és del 25% del valor de les mesures incloses al projecte d'inversió, amb un màxim de 2.500 euros per a inversions superiors als 4.000. En tots els casos, al tercer sector i a les cooperatives, i a qui acrediti la contractació de l'electricitat amb una comercialitzadora 100% renovable, se'ls aplicarà un 10% addicional de l'import otorgat. Les sol·licituds es poden presentar a les oficines municipals d'atenció ciutadana o per internet a través de la seu electrònica municipal.